Hoy por hoy Maestrat, con Cristian Gómez. I bé, el dia d'avui, divendres, en esta primera part comencem la tertúlia de caràcter autonòmic i anem a saludar els nostres tertulians que estan avui per nostres estudis. En primera banda del Partit Popular, Domingo Gener, bon dia, què tal? Molt bon dia. Per altra banda, del PSOE, Ana Besalduc, bon dia, què tal? Bon dia. I per últim, a Compromís, Verónica Ruiz, bon dia, què tal? Hola, bon dia. Bueno, avui de Vox no ha pogut assistir ni telefònicament ni presencialment ningú, però bueno, la tertúlia igual la farem. Bueno, el tema central en el qual volia parlar avui, hem vist estos dies diverses notes de premsa, tant d'uns partits com dels altres, parlant referent que la Conselleria havia publicat, no, els arranjaments per al pròxim curs, que afectaven no només a Canet, no, que era la nota de premsa, sinó a altres municipis del nostre territori, fent molt d'incapeu al Maestrat. Hi havia molts de municipis del Maestrat que serà afectat per lo que han publicat, no? Pot començar el senyor Domingo. Bueno. Sí, molt bon dia. Primer disculpeu per la veu, que no hi ha manera de que se suavitze. Sí, efectivament, com cada inici de curs, les conselleries fan una proposta provisional en la qual algunes aules, per manca principalment, i és el motiu principal, per manca d'alumnat, se tenen que clausurar o se tenen que no habilitar, d'acord, en el curs vinent. Sí que és veritat que és una cosa que va succeint any tras any, desgraciadament. En esta comarca del Maestrat, el tema de la despoblació és un tema pendent que totes les administracions estem lluitant per a solucionar-ho, però desgraciadament deixa mella. I com dia, com cada any, se produeix esta sol·licitud provisional que per part dels centres educatius i també per part dels ajuntaments han de mostrar si estan a favor o mostrar, d'alguna manera, presentar al·legacions a la proposta provisional que fa des de Conselleria la Generalitat Valenciana. Ana Besalduc. Bueno, no vaig a discutir que evidentment tenim una baixa de natalitat, però això no és nou d'enguany, això és algo que venim arrastrant des de fa molts anys. De fet, en els 8 anys anteriors la natalitat havia baixat i, sin embargo, les aules de 2 a 3 anys se van multiplicar, no? O sigui, la baixada de natalitat no pot ser l'excusa per a fer retallades en l'educació pública i en les aules. Quan hi ha una baixa de natalitat, el que tens que aprofitar és per a reduir ràtios en les pròpies aules per a que hi hagi una millor qualitat educativa, no? Així en el nord de la província de Castelló, entre els Ports i el Baix i l'Alt Maestrat, la proposta és d'eliminar 17 unitats. I claro, tenim que tindre a més així dues qüestions importants. Primera, la majoria de pobles són pobles menuts, són pobles menuts que estan en cras i que, per tant, al baixar unitats, a més, se veurà afectat en la baixada de professors inclús de suport, que són els que van rodant en els pobles que formen eixe CRA. O sigui, aquesta baixada d'unitats anirà aparellar d'una baixada de professorat, que pot ser que de 3 pobles que formen un CRA s'elimina una unitat a un dels 3 pobles, però evidentment en la baixada de professorat afectarà en la resta. Però després també hi ha una cosa molt significativa, i sobretot en els 2 pobles més grans de la nostra comarca, Vinaròs i Benicarló. Els 2 estan també sofrint eliminació d'aules i són 2 pobles que sempre tenen, una vegada el curs començat, pot ser a mitant o als 3 mesos, una situació
de que hi ha persones nouvingudes. Això és una altra. I en Benicarló i en Vinaròs les ràties estan superades. Entonces, el que no entenem de cap de les maneres és com en aquells municipis on les aules superen les ràtios per l'escolarització obligatòria i perquè, per exemple, en Benicarló el quincolé és absolutament necessari, no existe. Per tant, se tenen que repartir en la resta. Com anem a retallar unitats quan sabem que se superaran les ràtios en les aules i, a més, d'ací 2 mesos, 3 mesos, ens podem trobar a mitjan de curs en el que és habitual, pues en 25 o 30 xiquets més nouvinguts, que tindran que sumar-se a les aules que n'hi hauran. Entonces, jo crec que aquestes coses no són ni perquè baixi la natalitat ni per una altra cosa. Baixen perquè, evidentment, se continuen en les retallades. El govern de la Generalitat, del senyor Mazón, té com a objectiu rebaixar la inversió en l'educació pública. I això és una realitat. Ja sé que és provisional, però està fet en atenció als datos i a les ràtios que vol manejar el conseller d'Educació del govern valencià. Penso que és així. Compromís. Sí, bueno, estic completament d'acord amb tot el que ha dit Anna, la companya del PSPB. És un absolut despropòsit el que ens tenen sotmesos en matèria educativa des de que tenim este nou govern de Partit Popular i de Vox. Tal és la barbaritat i tal és la magnitud que estan fent dintre de les competències educatives i dintre del sistema d'educació pública de les nostres comarques, que els han convocat una vaga per a la pròxima setmana. Una vaga que ha convocat la comunitat educativa, és a dir, professorat, centres educatius públics i les famílies que tenen fills i filles dintre de les escoles. Mireu, tu parlaves de l'arranjament escolar i de la retallada en aules. Sí. Primer n'hi ha que dir que l'arranjament escolar ha eixit per primera vegada un mes tard de lo que haver tingut que eixir. En segon lloc, s'han retallat 206 unitats només en primària. A les comarques del nord ens afecta a 31 municipis. Així, al nord del nord ens afecta, com molt bé ha dit Anna, a 17 centres. Home, això és una autèntica barbaritat, perquè sí, òbviament que ha baixat la natalitat, però si ha baixat la natalitat, el que has de fer és reduir les ràtios de les classes, perquè així podràs garantir una millor educació pública, podràs garantir que continuï el mateix professorat i el mateix professorat de suport i podràs garantir que els xiquets i les xiquetes, independentment d'on nasquen, si en l'interior o en la costera, independentment de quin siga l'origen familiar, si una família molt humil o una família rica, tinga les mateixes oportunitats de formació per a ser en el futur uns adults amb totes les garanties de poder escollir una vida digna i en plena llibertat. Però és que el que estem vivint en educació, de veritat vos dic, que no té precedents. Mireu, vam començar en un caos en l'inici de curs. Hi havia aules plenes de xiquets, però no hi havia professorats perquè van eixir els trasllats i els concursos tard i mal. No tenien en molts municipis transport públic per a poder anar a les escoles els xiquets i les xiquetes de les famílies valencianes. Van començar en retallades en infraestructures educatives per als nostres fills i filles, una retallada del 40% en l'edificant. Això suposa una retallada de 122 milions d'euros per a construir escoles dignes per als nostres fills. I és que al final el pato, quan governa la dreta i l'extrema dreta, sempre el paga l'educació pública. Per què no retallen en la concertada? Per què no retallen en la privada? Per què sempre retallen en lo públic? Si precisament l'educació i la sanitat són dos de les potes principals que garantissen el benestar social. Bueno, en fi, és un despropòsit. Com dic, tal és la magnitud del despropòsit i del desgavell dins del sistema educatiu que els han convocat una vaga, i encara no porten ni un any al govern. Sí, bueno, una mica per parts. Jo crec que tampoc no cal alarmar la població d'algo que no és veritat. Jo entenc que el discurs polític pues, a vegades fa de que pues, un hagi de defensar el seu partit polític i hagi d'expressar coses que no són veritat. El tema de ràtios pues, està bé de que se fiquen damunt de la taula,
perquè d'esta manera n'hi ha que advertir i n'hi ha que demanar als tècnics dels centres educatius que tinguin en compte pues, bueno, el que passa normalment, com dia la senyora Besalduc, pues, bueno, que puguen augmentar o entrar alumnat nou als centres educatius i d'alguna manera pues, això jo crec que ja els directius ho han de tindre present i ho tenen present. De fet, en les reunions que han fet en diferents municipis i parlant amb directors i directores d'escoles públiques, així ho han mostrat quan pues, bueno, a l'hora de definir els ràtios del seu centre educatiu pues, tenen en compte aquestes circumstàncies. Jo aquí tothom s'alarma. Mire, en l'última legislatura, en l'anterior legislatura, se van ajustar a demanda, no retallar, perquè vostès no retallen, vostès ajusten a demanda 591 aules. I ara vindre aquí i dir i ficar-se les mans al cap perquè se fa un ajust a demanda dels alumnats a nivell de professorat, però la veritat és que no té cap sentit. Els ràtios és un decret per part i fet per part del Botànic. Vull dir que considero que si hi ha alguna il·legalitat en aquest ajust d'aules, doncs vostès estan en tot el dret en denunciar-ho, no? Però jo no he vist en les seves intervencions una denúncia a la il·legalitat. Crec que és un tema, el tema de l'educació és un tema important i que avui en dia dir a aquestes altures de que el govern de Carlos Mazón el que busca és retallar servicis socials quan és totalment tot el contrari. Abans de la intervenció d'Anna, m'agradaria llegir en el comunicat que va passar a l'alcaldessa Canelo Roig, llegeixo paraules textuals, que dia que en un dels punts volia recordar que el Botànic de Ximo Puig va eliminar més de 200 unitats en criteris que encara no coneixem i sabrem. Això són paraules que dia l'alcaldessa de Canelo Roig. Quina opinió o resposta des del PSPB? Sí, bueno, primer i principal és que això no és absolutament cert. Jo, per fer una mica de retrospectiva, jo recordo l'any 2012 que el famós decreto Vela, que era el conseller d'Hisenda en aquell moment, quan tenia que fer retallades, no, Domingo se'n riu. Home, que no cal anar tan lluny. Sí. Claro que n'hi ha... No he criticat en cap moment... No. Jo és per anar a parlar de les ràtios. En aquell moment, aquell decret de les retallades se va cebar especialment en educació. Aquell decret augmentava les ràtios de tal forma que 7.000 professors se'n van anar al carrer, 7.000 interinos se'n van anar al carrer, i durant 8 anys de govern del Botànic no és només que aquests 7.000 professors se van recuperar, que se van doblar. I això què volia dir? Que sabien baixar les ràtios i que, per tant, hi havia més qualitat educativa a les aules. I Domingo diu, últimament és que ja m'ho ha dit 3 vegades, és que això que diu la senyora Besalduc és mentira. Jo de mentires no n'he conto. No n'he conto perquè jo després surto al carrer i la gent me pot demanar explicacions. Jo quan dono un dato, el dono perquè està en el diari oficial. I jo tinc així davant, tret del diari oficial, que en Benicarló se lleven 2 unitats i que en Vinaròs se lleven 2 unitats. Després parlarem dels pobles més menuts. Però vull centrar-me en Benicarló i en Vinaròs perquè sempre, cada any, són municipis on hi ha un percentatge de nouvinguts importants i hi ha aules en més de 30 xiquets, superant totes les ràtios. Vull dir, és que no és ser previsor retallar 2 unitats en Vinaròs i 2 unitats en Benicarló perquè sabem el que va a passar. Això és ideologia pura. I ja està, i són retallades en educació. I vull ara en el tema de les retallades d'unitats dels pobles menuts, perquè el senyor Domingo també ha parlat del tema del despoblament
que tenim menys xiquets i totes aquestes qüestions. A mi m'agradaria introduir al debat l'anunci del senyor Mazón de que va fer gratuït el 0 a 3, que per cert no va fer gratuït el 0 a 3 perquè el 2 a 3 ja és gratuït. Correcte. Ja és gratuït i l'1 a 2 en els bonos quasi arriba al 70% del cost antes d'arribar el senyor Mazón a la Generalitat. Però a mi m'agradaria que el senyor Domingo, perquè a lo millor ell té la informació, mos explicaria este sistema, com se va produir, perquè clar, en el Botànic vam obrir les aules de 2 a 3 anys en els col·les públics i en les primers col·les on vam obrir les aules de 2 a 3 anys va ser precisament en els CRAs i en els pobles més menuts, perquè saben què passa? Que en els pobles més menuts no tenim escoletes privades. És a dir, no és negoci. Correcte. I per tant no venen. Però clar, esta gratuïtat que van a ficar, van obrir aules de 0 a 2 anys en els CRAs perquè s'hi estan llevant unitats, en el CRA de Canet, de la Jana, en el CRA de Salsadella, en el CRA de Catí, en el CRA de Tírig. O sigui, estos xiquets com tindran la gratuïtat? Els de 0 a 2 com tindran la gratuïtat? O esta gratuïtat només serà per a pagar per als que les porten a les escoletes privades? Què passarà en els pobles com Sant Rafael? Que el senyor Domingo és l'alcalde, perquè aquí, en l'arranjament, tampoc tenim cap indicador que ens diga que van a ficar una unitat més per a que el 0 a 3 o el 0 a 2 pugui anar al col·le públic. I a mi m'agradaria, ja que estem parlant d'educació en esta tertúlia, que el senyor Domingo mos expliqués com va funcionar esta gratuïtat. A mi el que em sobta moltíssim és que són una contradicció contínua en moviment. Porque cuando estaban en campaña el señor Mazón deia vamos a construir todos los colegios que necesita esta comunidad de manera express. I en el primer pressupost que ens fiquen damunt de la taula hi ha una retallada monumental en la construcció de noves escoles, una retallada del 40% del pressupost, poca broma, que són 122 milions d'euros menys per a fer centres educatius dignes per als nostres fills i filles. Després deia Mazón, vamos a hacer la enseñanza gratuita de 0 a 3 años para todo el mundo. Pues bienvenido al club, señor Mazón, però és que ara resulta que en l'arranjament que treuen un mes tard hi ha una retallada monumental de 206 unitats menys en educació primària. Però anem a veure, però que poca empatia cap a lo públic, però que poca empatia cap al sistema educatiu públic. Per què no retallen en la privada? Que baixen les ràtios. És que ahir vam tindre que escoltar en el pleno al conseller d'Educació dir la mentira de que aquí les ràtios no s'havien bajado. Com que no s'han baixat les ràtios? Així s'han baixat les ràtios i s'han obert escoles noves en la ruralitat per a garantir la lluita contra el despoblament, com per exemple l'escola que se va construir la passada legislatura, per exemple, en Argelita. En un municipi que garantís que si s'obrís aquest servei públic, les famílies puguen quedar-se a viure a l'interior. Però el que no podem fer és dir una cosa i fer la contrària. I el que no se pot fer és dir que vamos a luchar contra la despoblació i resulta que te carregues les aules que més se necessiten, com per exemple en els CRAs de l'interior. Que recordem que si hi ha CRAs és perquè hi ha menys alumnat, i si hi ha menys alumnat el que has de fer és treballar per a la millor qualitat educativa possible en el sistema educatiu públic. I això no és una qüestió de llançar-se les mans al cap, com deia Domingo, perquè, és que estem fent una alarma social. No, d'alarma social res. Tot el que s'ha dit és real. Tot ha estat publicat al Diari Oficial de la Generalitat. I no obstant això, mira si és real que la comunitat educativa ha convocat una vaga al conseller d'Educació i al president Mazón per les barbaritats, per les retallades i pel caos que estem vivint en l'educació pública. Continuo dient que és una justa demanda, no? I el que no podem malmetre, i vostès,
Estaran conformes o no estaran conformes? No estan conformes, però la majoria dels En les retallades mai la estarem majoria dels conformes. valencians estan conformes del que diner públic se té que gestionar coherentment. I el que no podem fer és tirar de butxaca dels contribuents per a que, doncs, d'alguna manera, aquells servicis que no podem admetre que en una aula no hi hagi cap alumnat i ja tinguéssim un mestre, un professor o una professora allí sense fer res, doncs vostès comprendran que això no és lògic ni de sentit comú. L'escola de 0 a 3, mira, si tan fàcil ho tenim, no ho haguessin ficat vostès en marxa. Així de fàcil. Ja ho vam Creus ficar. que ho van ficar en no ho han marxa? fet. Com que no? No ho han Sí, fet, sí. ho han fet en Home, parxes. lo Ho que han no fet en és- en parxes. parxes, per Ho han favor. fet en parxes. Això serà una Home, per realitat, favor. indudablement. Ja. No, sí, això serà una realitat. I se van a ficar més diners. Quasi se van a doblar els diners. Claro. Pues també pot Quasi- assegurar quasi- que quasi en se van Sant a doblar. Rafael, Per en la favor. Jana, Està el parlant tema d'un de- minuto, el per tema dels favor. pobles minuts, El lo que 0 se a fa- 2. Ara ves al Duc, respecte Lo que al se torn, fa per és, favor. Se ficarà? d'alguna manera, disminuir els ràtios de 6 a 4, perquè si hi ha alguna aula d'un poble menut en la que pues, no arriben o no arribaven a estos 6, pues que de 4 s'ha disminuït este ràtio. I vostès, sí, se tenen amb el cap perquè en 4 anys, els últims 4 anys, jo no me'n vaig més allà, 591 aules que s'han tingut que ajustar a demanda o a retallada, com vostès ho comprenen d'esta Home. manera. No, Home, ahir se va Domingo, exposar... per No, favor. i això sí que ho publica el BOC. I això sí que ho publica el BOC Sí, també. sí que està D'acord? publicat, sí. Llavors, vostè me parla de datos i jo li'n trac uns altres. D'estos datos que jo li trac, no li retrac res. Però vostès jo entenc que d'alguna manera han de fer oposició i han de fiscalitzar, que m'apareix bé, que és normal. Però el que no poden fer és que l'educació pública va sofrir una retallada monumental en la que vam tindre problemes. Doncs no, tot el contrari. Home. Hi ha més pressupost que mai, hi ha Ja, més que per pressupost favor. que mai. I lo per que això vos podem munten fer- una vaga. I el que no podem fer i el Home. que no se pot admitir és que en l'últim moment el Botànic habilita a 15 centres de construcció de 15 centres educatius a 15 pobles del Partit Socialista. Mentira. Sí, perquè... Mentira. Sí, perquè Qui va governa en sortir- Benicarló? Exacte, va sortir Qui Benicarló. governa en Benicarló? que els hi va sortir per Qui detrás. governa en Va, Benicarló? va. Se va signar després. Senyora Qui Verónica, governa... senyora, No, home, Domingo, sigue lo que no franca, pots vindre sí sigue és dir franca, barbaritats. sigue franca. No, sigues Que no. franco tu. No, perquè per bàsicament favor. la vaga Benicarló volen muntat a vol- vosaltres. Sí, Això no. de dir mentires No, això de la i vaga- que no passa això de la- res, això de la però vaga- bueno, és que això me de la pareix vaga, una lo que absoluta pregunta- barbaritat. això de la vaga- Verónica, I per sí, favor, i sí. Verónica, respecte el torn, Perdona. està Als pares parlant i a el les Home, però senyor és que Domingo, quan se per diu una favor. mentira n'hi ha que I afinar als els pares i a peus. les Sí. mares, i a les Perdona, pares i a les mares que en el moment de fer vaga als xiquets li pregunten ai, aquell dia fas vaga, i per què? Però Home, és que la convoquen per els favor. estudiants. La convoquen els estudiants. O també tinc mentides en això. No la convoquen els professors. Saben per què no la convoquen els professors? Molt fàcil. Perquè aquell dia, a la millor, això sí que no ho sé molt, ja no cobren. La convoquen els estudiants i la secunden els professors, claro que sí. A veure, les coses són com són. Este pressupost del Consell en servicis socials és el més alt de la història. És el més alt. És el més alt. Per I no favor, anem en coses tu has superflues. mirat- tu has mirat els pressupostos? Sí. Els has mirat de veritat? He mirat els pressupostos del 24 Domingo, des del respecte i del t'ho dic. 22. Sara, per favor. I del 22. Perdó. I del 22. No m'ho pot negar de cap de les maneres. La construcció, a veure, és inaudito com li explicaria, que ningú se negue o que algú se pugui negar a construcció de col·legis nous. Ningú. Però li vaig ficar l'exemple de Sant Rafael del Riu. Nosaltres tenim un col·legi de l'any 96 i hem demanat alguna reforma. Algunes s'han anat complint i les altres les han anat fent. Una inspecció fa la legislatura De l'escola, anterior... Domingo? De l'escola. Una inspecció en la legislatura anterior en la que demanàvem entrar a l'edificant, se va fer la revisió, n'hi ha que canviar piso, n'hi ha que canviar això, i la meva regidora deia, a veure, no m'ho canvies tot. Jo comprenc que aquest edifici és nou i que en 2 o 3 coses tampoc no cal gastar-se més diners del que toquen. Sentit comú en les coses, sentit comú. On s'actua? En aquells centres que se té que actuar immediatament perquè el seu estat és quasi ruïnós. I el que és ruïnós se li té que ficar una solució immediata. En quant a l'edificant. D'acord? Vull dir, jo crec que el tema d'educació sempre està damunt per part de l'esquerra, no vaig a dir extrema esquerra, però per part de l'esquerra contínuament. Mire, jo no he criticat aquestes 591 aules que van llevar, no les he criticades, perquè crec
que tots estaríem d'acord que ojalà s'augmentessin. Que és el mínim problema que pugui haver, que tinguéssim la necessitat d'augmentar aquestes aules. Els ràtios les han de definir els centres educatius que estan baix un decret aprovat pel Botànic. Anaves al Duc. Mira, la veritat és que parlar de que no hi ha retallades en educació a un diputat autonòmic no li està bé perquè ha tingut que consultar el pressupost. I primer i principal, en Edificant la retallada és absolutament brutal. Ja no és que han eliminat o han iniciat un procediment de lesivitat d'alguns expedients. El problema és que hi ha molts de col·les en necessitats que estan pendents de que conteste la conselleria si van entrar edificant o no, i no van entrar perquè no hi ha diners. Efectivament. Vale? I per ficar un exemple. Estem pagant les factures. I per ficar un exemple. Xart té un col·le on la taula s'està caent i estava en tot el procés d'edificant. I ara m'agradaria equivocar-me, però Xart no va entrar en edificant. Diu que no hi ha retallades. Mire, en l'últim pressupost del govern de Ximo hi havia 109 milions d'euros per a la FP, per a nous cicles formatius, per a incentivar la FP. Estem en una manca de professionals a tots els nivells brutal. Sap quants diners n'hi ha en el pressupost 2024? 59. O sea, que això no és una retallada, pues que baje Dios y lo vea. Però a mi no m'ha contestat el senyor Domingo a la meva pregunta. El 0 a 3 o el 0 a 2, perquè el 2 a 3 ja el tenen quasi totes les escoles públiques, incluïdes els CRAS. Com van a fer gratuït? A Sant Rafel, a la Jana, a Treguera, a Canet, a Xart, a Salsadella. I no fico Sant Mateu perquè té una escoleta infantil municipal, que suposo que les incluiran també a les escoletes municipals dins d'esta gratuïtat i no només a les privades. Espere. Bueno. Però a tota la resta de pobles, que me diga a mi el senyor Domingo com van a fer gratuït allí el 0-2 quan no hi ha escoletes privades, perquè estic parlant d'escoletes, que les guarderies o ludoteques no entraran aquí en esta gratuïtat. Estic parlant d'una escola reglar. Per a fer-les gratis, el que s'haguera tingut que fer en aquest arranjament escolar que han fet és dir, anem no a llevar unitats, sinó a crear una unitat, no vull que ne creuen dos, una de 0 a 1 i una de 1 a 2, perquè són CRAS, però una per a este tram d'edat, per a que la gent dels nostres pobles i per a lluitar contra el despoblament i se puguen quedar, també ho tinguen gratuït. I això no ho ha sabut explicar. I jo dic que sospite, perquè no ho puc afirmar, però sospite, després de lo que tenim damunt de la taula, és que en els pobles on no hi ha escoles infantils reglades privades o escoles infantils municipals reglades, no van a poder tindre aquesta escolarització gratuïta, de 0 a 2. I de 2 a 3 la tenen perquè en aquests col·les el govern de Ximo, el govern del Botànic, va crear les unitats de 2 a 3 i les poden portar, i per això són gratuïtes. El que no se pot afirmar d'una banda és que hi ha més pressupost que mai en educació i resulta que una dada objectiva és que han retallat 122 milions d'euros per a tindre escoles dignes. I el que no se pot dir són coses que no són com si fos la veritat absoluta, perquè per molt que se repetisca molt una mentira, no se transforma en veritat. I el que també és una evidència és que tu no pots estar dient que colegio gratuito de 0 a 3 anys i resulta que te carregues 206 unitats de primària. I el que no és possible és lluitar contra el despoblament a canvi de llevar-los serveis bàsics a l'interior.
als nostres pobles. Tu vols que la gent puga continuar vivint a l'interior de les nostres comarques? És molt senzill. Apropa'ls els serveis públics, Fonamental. apropa'ls les escoles, apropa'ls la sanitat pública. Generar ocupació, generar formacions professionals també a l'interior per a poder aprendre oficis que se puguen desenvolupar a l'interior. I això es tindrà una planificació. Òbviament no se fan un any, òbviament, ni probablement se fan 4, però sí que has de tindre clara un full de ruta. El que no pots ser és anar a una tertúlia, el que no pots ser és anar a un Parlament a dir coses que no són i a dir ustedes también recortaban en aulas y ustedes nunca bajaron las ratios, perquè és mentira. Perquè només n'hi ha que parlar amb els directors del centre, només n'hi ha que parlar amb el professorat i només n'hi ha que parlar amb les famílies. I això és així. No, a veure, de parlar en els centres educatius se parla i en les associacions i en els sectors representatius d'educació per a portar a terme un avanç, com és ara, del 0-3 gratuït. Doncs mira, el que anem a fer a Sant Rafael de 0 a 2, farem el que podrem, en sacrifici, en sentit comú, perquè tenim l'oportunitat, que antes no la teníem. Ara tenim l'oportunitat. Quina oportunitat? De 0 a 2. De 0 a 2 tenim l'oportunitat. De 0 a 2 tenim... I com ho hem de fer? Com ho farem? El sacrifici. Perquè vostès no van saber què ho No, fer. però expliquem-ho, de vostè veritat. per què no ho han ficat. Expliquem-ho vostè. Expliquem vostè com va ficar la gratuïtat d'una escola infantil molt de sacrifici. reglar a Sant Rafael. Vol parlar vostè o vol parlar jo? No, és que... Vol parlar vostè o vol parlar jo? Li pregunte què m'expliqui. Està en la intervenció de Domingo, per favor, Ana Besaldo. Perquè d'alguna manera veu que tinc raó. És que vull que m'ho expliqui. No, posem molt de sacrifici, ja li he dit. Però en quant a... Mire, jo, en quant a despoblació, en quant a l'educació dels centres educatius, tot això, a mi lliçons poques. Poc ser dels únics pobles de quasi tota la Comunitat Valenciana que per número d'habitants que té més xiquets a l'escola. I ha sigut per la inversió que ha fet constantment el meu partit polític local i la meva gestió al meu ajuntament. Claro. Un poble de 500 habitants en 53 xiquets escolaritzats va i me'ls busca. O sigui, el sentit d'invertir i de millorar tot el tema educatiu al meu municipi i en un poble menut, vostè a mi de lliçons poques en aquest sentit. I en temes de despoblacions, doncs també poc, perquè Sant Rafael del Riu no està dins del despoblament, dels fons de despoblament, no està. Per què? Perquè les polítiques i l'exercici i la gestió que fem és per a millorar el nostre municipi. Jo estem centrant molt. Jo considero que el primer any de 0 a 3, pues claro que hi ha mancances, com tots els anys n'hi ha hagut. Claro que, desgraciadament, se tenen que tancar aules, com s'han tancat en l'última legislatura 591, i aquí vostès ni hi ha hagut huelgues ni hi ha hagut res en aquest sentit. Ojalà l'any que ve... La huelga no l'organitza l'oposició, eh? No, ojalà l'any que ve ojalà l'any que ve poguéssim fer una proposta provisional de menys pues a millor de 50 o de no cap, o a la millor de dir hem d'augmentar 100 aules. Però això se fa treballant. Hombre, després de retallar 206... Última intervenció, 2 minuts, Ana Besaldo, per favor. 2 minuts. Domingo, ojalà Sant Rafael... Ojalà Sant Rafael tindria la gratuïtat en una escoleta infantil regla, no en una guarderia, no, com estan els xiquets de Sant Mateu en una escoleta infantil reglar, o com tindran l'oportunitat els xiquets que viuen en aquells pobles on hi ha escoletes privades reglades, on ja els entre al currículum des del primer any de vida en una escola reglar. No, tu tindràs el que molts de pobles feu a través de la subvenció de la Diputació de Castelló per a conciliació, que algú guardarà els xiquets. Això no és una escola infantil de primer cicle, Domingo. I m'apareix molt bé que tingués 50 xiquets. Evidentment... 53. Perdó, 53. No me'n lleves cap. Jo tinc 2.000 habitants. Jo 53 els tinc a la meva escoleta infantil matriculats per al curs que ve. Estic parlant del 0 a 3. De 0 a 3. I te dic una cosa, Domingo, tampoc estic en despoblament. Bueno, és cap de comarca. Tampoc estic en despoblament. Però sí que te vaig a dir
una qüestió, perquè jo he fet les gràfiques. Les polítiques de lluita contra el despoblament van arribar al País Valencià en el govern de Ximo Puig. De fet, vam aprovar la llei de lluita contra el despoblament, que la teniu al calaix en un munt de coses per fer i que no s'han fet. I saps què passa, Domingo? En el 95% de pobles del País Valencià de menys de 2.000 habitants, en el 95, en els últims 4 anys s'ha augmentat de població. En el 95%. Gràcies a les polítiques contra el despoblament, de no tancar col·les. No en 4, en 2 alumnes no s'han tancat col·les. I aquestes polítiques han portat el seu fruit, que de fet el Partit Popular va votar a favor de la llei de despoblament en les Corts Valencianes. És que mos ha ajudat molt als que estan en risc extrem de despoblament, que tenen el fons de cooperació, però també a tota la resta de municipis. Mos ha ajudat moltíssim. I això és una realitat. I els CRAs no tindran escolarització pública de primer cicle gratuïta. Domingo. Ja està. Pues, moltes gràcies a tots per la tertúlia d'avui. Hasta aquí la tertúlia. Ja tenim que passar notícies de caràcter nacional i no res. Gràcies per vindre. A vosaltres per convidar-nos. Gràcies. Gràcies, bon dia. Bon dia.